Jo sóc immamat, a mi em fa il·lusió estar aquí avui, especialment per diverses raons. Una, per compartir amb ella això, una visió intergeneracional d'uns mateixos entorns i d'uns mateixos problemes de dones, principalment. En segon lloc, perquè el tema de la dona a casa meva, la meva germana i a mi, ens ha apassionat històricament. I en tercer lloc, perquè és el Baix Llobregat i no havia pensat mai que justament m'he anat a moltes taules rodones a molts llocs a fer ponències per Catalunya i mai havia estat al Baix Llobregat, ni a Sant Just ni a Sant enlloc. I jo soc de Sant Just, vull dir que més proper no pot ser. I això em vaig pensar, ostres, quina cosa més especial. Jo soc Blanca Moreno Triguero, soc la fundadora de la consultoria MIT, soc sociòloga. Em vaig dedicar inicialment a temes polítics. Vaig veure que la presència, aleshores, de les dones, potser en el món local comencem a visibilitzar, sí? Comencem, sí. Perquè en el món polític, en el món judicial, en el món empresarial, arreu, aquesta pretesa igualtat no era real. I no només no era real, sinó que tampoc era efectiva com després va recollir la llei. Els biaixos que encara tenim són molt grans. I d'això hem de parlar, no? Hem de parlar com pràcticament 2024, estic amb tu, estem ja a finals del 23, necessitem continuar parlant d'aquestes qüestions i després, no, quan passem al networking de totes vosaltres, és bo. No? Jo penso que el missatge d'empoderar-nos, fer xarxa, donant valor, però també és bo ser realistes de quins són, de vegades, no, els hàndicaps que ens trobem una darrere de l'altra. El patriarcat no és un concepte teòric, El patriarcat és pur i dur, té noms i cognoms i està arreu de moltes institucions. Per això hi ha moltes qüestions directes o indirectes que fan que dius, home, però si està molt preparada, si té molts anys d'experiència, si és una persona molt capaç i intel·ligent, dius, què ha passat? Què ha passat en l'últim moment que s'ha perdut, no? La canonada foradada que dius, pam, una altra dona, amb talent, amb preparació, en el millor moment de la... No? Que dius, ostres, està en un bon moment, es perd, no? Doncs això ho fa molt bé el patriarcat. Ara s'està refundant novament i ara estem en un moment, no? Sempre explico que estem en un moment, el desplegament dels drets, i això són drets, els drets a les dones, és donar un pas endavant i dos enrere. Per això és tan important i estic tan contenta d'aquests espais en els quals ens hem d'empoderar, no? Volem parlar-los amb honestedat del que ens hem anat trobant, no? Però també amb un punt de realisme de dir sí, però aquesta refundació del patriarcat portarà noves limitacions, no? Que ens pensàvem que ja estaria o que seria més fàcil i anem veient que no és tan fàcil. Vam decidir que havíem de ser una empresa de dones. Només contractaríem dones. I us he de dir que durant 50 anys només vam contractar dones. Però nosaltres el que volíem era demostrar que en un sector tan masclista les dones podien triomfar. Va sortir la llei que tu ara deies, no? El 2007, que van dir, bueno, doncs ara ha d'haver igualtat. I ens vam dir, bueno, doncs nosaltres hem de fer el revés, hem d'incorporar homes. No us penseu, no va ser gens fàcil, vam buscar una consultora que ens ajudés. I tothom se n'en reia, però és que teníem tan a dintre el fer-ho tot en femení que no ens era com difícil. Bueno, jo crec que dintre el que vam poder vam contribuir, que és clar que les dones podíem assumir determinades reptes professionals sense cap problema, no? Ara ens treballem més emocionalment. I com moltes vegades no havies de gratar de dir, però si aquesta dona està més que preparada. Per què aquest tremolor? Per què aquesta insegura? Per què encara? I clar, dius, sí, tornem a lo mateix, no? Tornem a aquesta socialització que s'invisibilitza, que hem de tenir tots els paràmetres. Aquesta falsa perfecció, perquè tu pots fer la feina molt ben feta, però t'has d'autoritzar. Aquí entro amb el tema generacional, que crec que ha hagut un salt positiu en aquest sentit, de que ara ens treballem més. Això és el que em vejo a la generació vostra. Nosaltres, això, vaja, no en teníem ni idea. Nosaltres, jo crec que som d'una generació que hem tingut moltes barreres, perquè, clar, si mires enrere, clar, veníem d'unes mares sotmeses als marits. Cosa molt curiosa, no? Que, a més, els homes, ostres, després de treballar feien una cosa que ara en parlem tots, però que les dones no han fet fins fa 4 dies. Els homes feien networking. No en dèiem aquesta paraula, però els homes sortien i anaven a prendre una cervesa amb els seus, no? I això era fer networking. O se'n anaven a jugar no sé què i feien networking. I les dones sortíem i espiritades cap a casa perquè el nen, perquè no sé què, perquè no sé quantos. Els homes, si els hi proposen una posició, immediatament diuen tenen molta confiança en ells mateixos, que no tenim nosaltres. No diuen, no, si m'ho han proposat és perquè ho valgo, no? I segurament és, però no s'ho qüestionen mai. I nosaltres, aquestes barreres, ens han impedit
avançar molt. Una altra cosa que també costa molt d'assumir als homes, que les dones guanyin més. No? Nosaltres aquí inconscientment tenim un mamut sexista. Ah, mira, que no havia sentit, doncs ara ho diré. Clar, si et fixes, per què continuem a l'espai públic, no? Que els homes venen de tradicions a fer molts networkings a tot arreu, no? És a dir, des de la cervesa, anar al futbol, al tennis, cadascú el que hi volgués. No? Aquells espais nosaltres li hem donat aquesta mirada de necessitat d'una associació de dones, empresàries o emprenedores, un espai de networking, no? No us deixeu dir moltes vegades que per què necessitem aquests espais, simplement perquè no estaven construïts. Has d'anar trobant aquest equilibri de proporcionar dades, que és el que et dona rigor, preparar-te bé la ponència, òbviament no estàs allí perquè passaves per allí, però donar-te l'autoritat tu. Això és el que parlàvem abans de la gestió emocional. Ningú t'autoritzarà, ja som adultes totes. Però deixa'm posar uns quants exemples de coses, perquè això, com has dit, diu, no ens esperen. Cuidado que hi ha una trampa, i la trampa és en les èpoques de crisi. En les èpoques de crisi, moltes empreses acostumen a voler posar una dona. Allò que li diuen el precipici de vidre. Perquè a l'hora de liderar, les dones tenim una manera de fer molt millor que la majoria dels homes. I no és ara fer-se la xula, que és així. Vull dir, som més flexibles, tenim més sentit comú, estem capacitades per ser molt perseverants, som molt més austeres per portar una empresa. El temps d'eufòria, triomfar, home, tens moltes més possibilitats. En temps de crisi és molt difícil i moltes acaben en el precipici perquè han estat en el moment que no tocava. I això també ho hem de tindre clar. També hem de saber dir que no en segons quines vegades. Tenim dones que van entrar joves i s'han fet grans, com m'he fet gran jo, i per tant allò ens apareix el problema dels pares. I com quan tens nens resulta que no hi ha pares de nens, perquè les escoles truquen a les, no sé si ha canviat, però no, perquè a l'empresa encara ho sento ara, que truquen a les mares, doncs quan la gent és gran resulta que no hi ha germans, només hi ha germanes. Però una de les reflexions era que ens vam en sortir en gran part per les cures, no? Per totes les persones que van cuidar arreu, no? És a dir, cuidaven als hospitals, cuidaven arreu. Aquest excés de perfeccionisme ens emmalalteix, sí? I estem tot el sant dia, vaig a estudiar, vaig a fer... Una cosa és estar al dia, i una altra cosa és no confiar que ja estem preparades per continuar avançant. Les dones amb les quals dirigeixen empreses, sobretot estan més majoritàriament amb consells de direcció, sostenen millor les empreses. Per què? Segurament arrisquem menys, però anem més lluny. Potser no guanyem tant de cop, però és que tampoc és una cosa que ens mogui tant. Ens mouen potser altres qüestions. Som més austeres completament. L'esforç que hem de fer com a empresàries és demostrar, no, molt més, perquè ho has de demostrar molt més, et creuran menys. Per tant, tu t'ho has de tornar a creure i has de confiar molt en el teu equip i el teu equip en tu. Han de ser lideratges molt transparents perquè això sostingui. Hi ha una cosa que jo entenc que és importantíssima, que és observar i analitzar el que observes. És importantíssim, i això les dones en sabem. Res és gratis a aquesta vida. S'ha de treballar molt, sempre, sempre. I estar atent, sobretot estar atent a les coses, ser molt curiós. No quedar-se amb la primera, amb la façana, amb la primera lectura. Hem de ser molt emprenedores sempre. Sí, això és emprendre. Sí. Això és emprendre, és a dir, després ja et convertiràs en empresari. O sigui, sí, però l'esperit emprenedora, d'estar sempre atenta, encuriosida, llegeixo això, relaciono l'altre, això és bàsic. Sempre estar un punt endavant, de dir què està passant, no? Cadascuna en el seu. No? Ens està passant un tema de violències, tal. Doncs ja està. Formant-te, llegint, informant-te, tenint dades, no podem anar sense... Sí? I una cosa que no ens hem de quedar enrere, i aquí em poso jo la primera, que a vegades no arriba sempre a tot, és tot el que ens està ofertant ja la intel·ligència artificial ha de ser per nosaltres una eina, no ens ha de fer por. Cuidar la diversitat, perquè a les empreses nosaltres som 75 persones. Amb 75 persones n'hi ha de tota mena. I jo crec que una de les gràcies de liderar és saber cuidar i aquesta diversitat, fer-la anar alineada cap a aconseguir uns objectius comuns, però no forçant, sinó intentant que les coses vagin fluïdes. Molt lideratge masculí és d'autoritat i les dones és més d'adquirir allò, la potestat, no? Adquirir l'autoritat a través de saber gestionar aquestes diversitats que tenim, que són
molt diferents. Jo tancaria amb el missatge així entre totes, i ara continuem, que ara hi ha la segona part, de que l'esperit emprenedor l'hem de mantenir des del primer dia fins al final. No podem pensar que això ja és un arribar, sinó que és un camí. És un camí de transformació moltes vegades de la pròpia empresa, de transformació personal per descomptat, i a més, aventurar-nos, ser curioses i aventurar-nos. Sense aquesta aventura, el món empresarial és molt divers i nosaltres hem d'anar trobant tots els nostres espais, però sense aquesta aventura l'empresa no podrà o serà més difícil o més feixuga per nosaltres. Per tant, ens hem d'autoritzar i ens hem d'autoritzar també a ser flexibles. Que el fracàs no signifiqui tancar i me'n vaig no sé on, sinó que el fracàs signifiqui una nova experiència per una altra qüestió. I que moltes vegades no és ni tan sols fracàs, és no encertar. De vegades anàvem massa ràpides i la societat encara no tenia l'espai, no era ni tan sols un fracàs. Era un moment d'una certa desintonia. Queda't amb allò i ja ho tornarem a incorporar. I moltíssimes gràcies, Imma. Moltíssimes gràcies, m'ho he passat molt bé. Jo també m'ho sap bomba. Això ho farem més.